Continua el guanyòmetre Citroën. Primera pregunta. La Moby Dick era balena o gallina? Gallina. Però, home... No, balena. Correcte. Qui li donarà més que ningú pel seu cotxe usat? Citroën. Correcte. Segur que no era una gallina, la Moby Dick? Tan fàcil com això t'ho posem a Citroën. Fins a 300.000 pessetes més per al teu cotxe usat. El que ho intenta sempre guanya. Dulcolaxo alleuja el restrenyiment. Dulcolaxo amb Bisacodil. Alleujament simptomàtic del restrenyiment. No em prengueu més de 6 dies seguits sense consultar el metge. Dulcolaxo, per si necessites ajuda. De fer. Cookies campechanas, cuétara, bombones surtidos, cuétara, ricas bizcochitos, cuétara, todas son surtidos, cuétara, nata, bocaditos, cuétara, coco, frutti, choco, cuétara, ricas tartaletas, cuétara, también margarita. Surtido Cuétara. ¿Cuánto surtido? ¡Cuánto sabor! L'aire és tan blanc entre tu i jo. Cada dia, cada sol. Viures el color de la veritat. Quan jo pinto tot el que vull estrenar. Quan alegro els racons de la meva llar. Amb color, el color de Titan Lux. Titan Lux, la marca de pintures. Passi el que passi, Regal Insurance Club li assegura que el seu cotxe serà paritat en menys de 24 hores. Que no s'haurà de desplaçar per comunicar la declaració d'accidents. I que no perdrà la bonificació. Truqui al 930 30 30 i sol·liciti el seu pressupost. L'únic que Regal no pot assegurar-li és que el cotxe de darrere freni a temps. Tesoros de la Humanidad. La gran obra de l'UNESCO sobre el patrimoni del món amb fotografies inèdites i molt espectaculars. Primer fascicle per només 100 pessetes. Freix de Genès, freix de Genès, Freix de Genès, gotes de frescor. Aquest armari és ben fresc, perquè té l'autèntic aroma d'espígol de Raid antiarnes. L'eficàcia que protegeix la teva roba i hi deixa una fresca olor d'espígol. Raid antiarnes protegeix la teva roba ben frescament. A Can Fàbregues mengen el seu propi pa. A Can Pla es fan el seu propi oli. A Can Pons beuen el seu propi vi. Però tots mengen el mateix espatec. Espatec de Casa Terradellas. El de casa. Uns desitgen la nostra tecnologia. Uns altres la temen. Alguns la incorporen. Però ningú no és indiferent a Honda. Honda Accord. Tecnologia 100% Honda. Philips inventa un televisor més relaxant pels ulls. El televisor Matchline 100 Hz amb controlador digital ofereix una imatge sense parpellets, tan estable com una diapositiva. Matchline 100 Hz amb controlador digital, més relaxant pels ulls. Philips inventa per tu. Ara, en comprar un televisor Philips Matchline, us regalem aquest telèfon mòbil. Una furgoneta, primer de tot, ha de ser còmoda. Barata. Per mi que sigui barata. Esclar, segura, per descomptat, tècnicament perfecta i còmoda. No, home, no, és en el preu que ens hem de fixar. Compatible amb l'entorn i còmoda. Compatible? Primer de tot és la meva cartera. La nova Mercedes Sprinter. Fins i tot en el preu és la furgoneta que esperava. Nova Mercedes Sprinter. Més bona tècnica, més bon preu, més bona ara. Brice presenta Toque Fresh, el nou ambientador en spray que dura hores i hores. Brice Toque Fresh arriba ara.
Brisa Toque Fresh dura hores. Només has d'inserir-hi el microdifusor. Pitjar, i la seva delicada fragància es manté a l'ambient durant hores i hores. Brisa Toque Fresh arriba ara. Toque Fresh dura més perquè és l'únic spray concentrat. Brisa Toque Fresh dura hores. Nou Brise Toque Fresh. Brise, canvia d'aires. Hi ha gent que necessita una capacitat superior, molt superior. Otzein dona solucions concretes a problemes concrets. Otzein, tractament superior. N'hi ha pocs que donin tant per tan poc. Ara, l'Opel Vectra Merit afegeix a tot el seu equipament aire condicionat de franc o un avantatge equivalent. Opel Vectra Merit. N'hi ha pocs que donin tant per tan poc. Caixa Penedès l'informa del resultat del sorteig ProSex. En el sorteig d'avui dilluns ha sortit premiat el número 92.937. 9, 2, 9, 3 i 7. Ets la dona de la meva vida. La primavera també ha arribat a l'estació d'enllaç. El seu jardiner que l'adora. De part d'un admirador. Tu estàs enamorada? Però un gelós jardiner porta les flors del mal. Estació d'enllaç. Dimarts a la nit per TV3. Les nits de dimarts, a vostès els agraden els refregits de tota la vida? Les mateixes pel·lícules de sempre? O els melodrames que són una llauna? Res de tot això? Doncs prenguin nota. Els dimarts a TV3 no solament tenim bon humor, sinó el millor bon humor del món. Per petar-se de riure. Ara va de riure. El retorn de Josep Maria Bats. Dimarts a la nit a TV3. Facin-me un favor, prengui-s'ho seriosament.